Well, yeah, there was a great 2 wins, but we kind of have to forget about this as soon as possible because we have to focus on the next game. Because it's gonna be tough. Okay, Gdynia is a team with EuroLeague history, and for sure they're happy to be back and they want to do something, not just to be in competition. So on their court, it's gonna be tough for real. And they have players, more or less, they're a young team, but players are with EuroCup and EuroLeague experience. So it's not gonna be easy at all. So we have to really focus and work hard for if we want to win the next game and continue like this. Yeah, it's true they don't have any win in EuroLeague, but they're a good team. Like, we cannot underestimate them. Yeah, I say good. They show that they can play good. So it's tough competition. So it doesn't matter that they don't win. They can still do it. Yeah. Well, in this competition, every win is matter. So, but yeah, it kind of can give us some extra energy and confidence if we win the game on the way. So, yeah, sure. Bé, a nivell anímic està clar que és una injecció de moral important. La setmana anterior, amb aquestes victòries tan importants, ja sigui en Eurolliga com guanyar a Augsburg. I bé, físicament sí que és veritat que bé, comencem aquesta setmana nova doncs força cansats per tema viatges. Està clar que a més el viatge a Polònia serà un viatge també dur, però bé, al final a nivell anímic l'equip està doncs molt satisfet, molt optimista, diguéssim, a l'hora de veure el treball que estem fent, la progressió que estem seguint i al final el rendiment que estem tenint en els partits. I en aquest sentit, doncs bé, amb ganes d'afrontar ja aquest nou repte d'Eurolliga, aquest partit fora de casa, que sabem tots de la dificultat i que bé, doncs que haurem d'anar amb la il·lusió de fer un bon partit per veure si aconseguim el que crec que seria la primera victòria de la història del club fora de casa, no? Sí, a veure, al final és una lligueta de 14 jornades, per tant, tots els partits són importants, vull dir que al final tenim clar que a casa ens hem de fer molt forts i a fora tot el que sigui poder rascar alguna victòria seria una meravellosa notícia per nosaltres. Sabem de la dificultat FIBA que això té. És un grup que pràcticament en 3 jornades, em sembla que en total de totes les 3 jornades s'han guanyat només 2 partits visitants, s'han guanyat. Això ja indica que serà difícil. Inclús al Gdynia ens equivocarem si pensem que és un equip que pugui ser la ventafocs del grup, perquè ni molt menys. Tots els equips que estan a Eurolliga ho estan per mèrits propis. En concret, el Gdynia va guanyar amb molta solvència i contra tot pronòstic el Botas turc amb un equipàs. Els va guanyar els 2 partits, a més amb contundència, i ningú s'ho esperava. Per tant, això ja és una bona carta de presentació per un equip molt compacte, un equip que moltes jugadores ja juguen juntes de la temporada passada, amb jugadores també molt físiques, amb una capacitat de llançament de 3 col·lectiva molt gran, i això a casa seva els fa especialment perillosos. En aquest sentit, això acaba de començar, nosaltres també fa 4 dies en teníem 0 i vam aconseguir la primera casa, ells segur que també voldran aconseguir la seva primera casa i nosaltres bé, anirem amb aquesta il·lusió de repetir victòria a Eurolliga, d'aconseguir, com dèiem anteriorment, aquesta primera victòria a Eurolliga fora de casa de la història del club, que també seria una altra fita, i així poder seguir amb aquesta progressió que estem portant aquesta temporada.